chers parents, je pars. Je vous aime, je pars. Vous n'aurez plus d'enfants. La música per mi és la meva vida. Quan cantaves Je vol, jo volava amb tu. Like lighter. Uau! Com que no... Ella és tot el que jo volia ser quan era petit. Benvinguda a Objectiu Paqui, Maria. Ets alegria pura. Benvinguda a Objectiu Paqui. Pa volver a salvarte, pa volver a enamorarme. Benvingut a Objectiu Paqui. És que OP soc jo. Claro que sé jo. Ah, val. No només m'has parlat, com diu aquesta cançó d'Emili, sinó que m'has abraçat. Benvinguda a Objectiu Paqui. We don't make me cry. Remember every time. Ens tocaràs una cançó teva. Quiero que me cantes en la moto y que duermas. Voy a esperarte. Que oye, si me dicen algo digo, vale, vale. Bueno, per passar-t'ho bé. Benvinguda a Objectiu Paqui. A veure, sorprèn-nos. Estàvem les tres així. Jo t'haig de dir que m'imposes. D'entrada, la teva mirada a mi em fa com respecte, saps? Benvinguda a Objectiu Paqui, Maria. Penso que tens un vibrato supermaco. Brutal. Jo crec que avui hem pogut veure més enllà Ja, però què més?